Un client o una clienta de la ferreteria Loteria Pomà té un dels dècims del primer premi del sorteig de la Loteria Estatal de dijous. Aquest migdia, però, encara es desconeixia la identitat d'aquest guanyador o d'aquesta guanyadora de 30.000 euros pel número 38.122. El dècim es va generar per màquina. Un premi, un dècim, venut per màquina, fet automàticament. No sabem la persona, afortunat o afortunada, no ho sabem, perquè encara no ha vingut. Per tant, estem a l'espera de que vingui. Aquest és el premi més gran que ha donat mai en 3 anys i mig aquesta ferreteria Loteria establerta al Rieral. Els seus responsables esperen que en vinguin més de premis. La veritat és que, a més, aquest any, a l'agost, fem 50 anys de la ferreteria, és l'aniversari, per tant, és una motivació extra, o sigui que molt contents, molt contents. La ferreteria Loteria Pomà és una de les 15 administracions de tot l'Estat que dijous va vendre almenys un dècim d'aquest primer premi.